Tu sí que cantes bé. I t'expliques com ningú. Veig que tens bona oïda. Ah. I bones orelles. Ui, ja se'n veuen? Sí, escolta'm, saps que una vegada vaig anar a una ciutat que només es veia de lluny? I com hi vas anar? Doncs no ho sé del cert. Primer la tenia lluny davant meu i de cop i volta, després de caminar molt, jo la tenia al darrere. Quin misteri. Vols misteri? Vaig visitar un poble de carrers deserts.